Aquí amb la Teresa Ibáñez, mestra del CREDB 11 Catalunya. Teresa, de la 11 i dels serveis educatius en general tothom n'havia sentit parlar, però quina va ser la primera impressió que vas tenir quan vas començar a exercir la teva professió en el servei educatiu? I la meva impressió va ser que jo no en tenia ni idea i que ens havíem de formar moltíssim. Jo vaig tenir la sort d'entrar a través d'un procés de formació, hi havia una formació i a partir d'aquí em van agafar per seguir treballant i em va agradar moltíssim aquesta idea de formar-nos, reformar-nos i seguir-nos formant, cosa que seguim fent. I molt. Quants anys fa que formes part de l'estaf, per dir-ho? 27 o 28. I com has viscut aquesta evolució? Mantens algun contacte amb algun exalumne? No gaires, però jo he estat sempre treballant en educació especial amb nens molt afectats i llavors aquest contacte no l'hem seguit tenint. Amb alguna família sí, però amb els alumnes molts no. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies.